En aquest vídeo vaig a resoldre un problema de determinació de fórmules empíriques i moleculars d'un compost orgànic format per carboni, hidrogen i oxigen a partir de la seva combustió per a obtenir diòxid de carboni i aigua. L'enunciat del problema diu que al laboratori s'ha aïllat un compost orgànic format per carboni, hidrogen i oxigen i al cremar una mostra de 0,5090 grams d'aquest compost es va obtenir 1,2069 grams de diòxid de carboni i 0,4932 grams d'aigua. A més, es coneix que la seva densitat de vapor a una atmosfera i 273 Kelvin és de 5,81 grams per litre. Hem de determinar la fórmula molecular del compost. Les dades que ens donen són les masses atòmiques relatives del carboni, de l'oxigen i de l'hidrogen. Com que no sabem quina és la fórmula molecular del compost, anem a representar el subíndex per lletres, per X en el cas del carboni, per Y per a l'hidrogen i per Z per a l'oxigen. Aquest compost reacciona en presència d'oxigen i forma diòxid de carboni en forma gaseosa i aigua també en forma de gas. Les dades són que la massa del compost és de 0,5090 grams, la del diòxid de carboni 1,2069 grams i la de l'aigua 0,4932 grams. Amb aquestes dades calcularem la quantitat en mols de diòxid de carboni i d'aigua que s'han format. Per això necessitem treure quina és la massa molar del diòxid de carboni. Per això utilitzarem les dades de les masses atòmiques relatives. El carboni té una massa de 12 i l'oxigen de 16, que hem de multiplicar per 2, i ens queda una massa molar de 44 grams per mol. I per al cas de l'aigua, sumem les masses atòmiques de l'hidrogen, que és 1 que multipliquem per 2, perquè hi ha dos àtoms d'hidrogen en una molècula d'aigua, i 16 de l'oxigen, que dona un total de 18 grams per mol. Aleshores, per calcular el número de mols que hi ha de carboni, haurem de dividir la seva massa per la seva massa molecular. Cada mol de diòxid de carboni, si me falta és diòxid de carboni, són 44 grams i això ens dona un resultat de 0,0274 mols. És important agafar un mínim de 4 decimals en aquest tipus de problemes. Pel que fa al número de mols d'aigua, es calculem de la mateixa manera. Aleshores, dividim la seva massa per la seva massa molecular, que són 18 grams per cada mol, i ens dona exactament el mateix nombre de mols. Pel que fa al número de mols de carboni, que és el que volem calcular, veiem que és igual al número de mols de diòxid de carboni, ja que tot el carboni que hi ha en el compost es transforma en diòxid de carboni. De manera que podem directament indicar que aquest número de mols de diòxid de carboni és de 0,0274 mols. Pel que fa a l'hidrogen, el número de mols d'hidrogen va correspondre al doble del número de mols d'aigua que hi ha, ja que per cada molècula d'aigua necessitem 2 partícules d'hidrogen. És a dir, que el número de mols d'aigua, en aquest cas, va ser la meitat dels mols que hi ha d'hidrogen. El número de mols d'hidrogen és igual al doble d'aigua, o podem aplicar també factors de conversió en el que aquest número de mols són d'aigua i veiem que per cada mol d'aigua n'hi ha un total de 2 mols d'hidrogen. Aleshores ens queda un total de 0,0548 mols d'hidrogen. Per tal de calcular la quantitat d'oxigen que hi ha, sabem que la massa del compost, que són 0,5090 grams, està formada per la massa del carboni més la massa de l'hidrogen més la massa de l'oxigen. Si sabem la massa que tenim de carboni i hidrogen, que sí que la podem calcular, calcularem d'aquesta manera la massa d'oxigen. Per tant, seguidament anem a treure quina és la massa en grams del carboni i per això multiplicarem
el seu número de mols per la massa del carboni, la massa atòmica del carboni, que són 12 grams, i ens dona un total de 0,3292 grams. I pel que fa a la massa de l'hidrogen, pues partint del número de mols, com sabem que cada mol d'hidrogen té una massa d'1 gram, pues calculem que aquesta massa és igual a 0,0548 grams. Com ja he dit abans, la massa del compost és igual a la massa de l'oxigen més la massa de l'hidrogen més la massa del carboni. De manera que aquesta massa d'oxigen va ser igual a la massa que tenim del compost menys la massa d'hidrogen i la massa de carboni. Per tant, ens queda 0,5090 grams del compost a la que li hem de restar 0,0548, que és la massa de l'hidrogen, i 0,3292, que és la massa del carboni. I ens resulta un total en massa de 0,1250 grams d'oxigen. Amb aquesta quantitat en grams calculem el número de mols d'oxigen i per això hem de dividir la seva massa per la massa atòmica de l'oxigen, que és de 16 grams, i en tenim un total de 0,0078 mols pel que fa a l'oxigen. Aleshores, en aquestes dades, el nombre de mols d'oxigen, el nombre de mols del hidrogen i el nombre de mols del carboni, anem a continuar per a fer el càlcul de la fórmula empírica. Recopilem totes les dades. Pel que fa al carboni, el seu número de mols ja hem vist que és de 0,0274, el hidrogen 0,0548 i l'oxigen 0,0078. En este punt hem de dividir per el número menor de mols. Aleshores dividirem per 0,078. Tindrem 0,0274, això dividit per 0,0078, així 0,0548 també el dividirem pel mateix número, i així al dividir el número de mols de l'oxigen per si mateix ens quedarà igual a 1. Els altres quocients són igual a 7,01, és igual a 3,5097, aquest és igual a 7,0194, i com veiem no podem aproximar aquests valors a un número entero, ja que 3,5 queda molt lluny. En aquest cas hem de buscar un número que al multiplicar els tres valors sí que s'aproxime a aquest número entero. Per tant, multiplicarem tots ells per 2. D'aquesta manera, el 3,5 per 0,97 multiplicat per 2 ens queda de 7,0194, que ara sí que el podem aproximar a 7. Aquest ens queda de 14,0388, que el B el podem aproximar a 4, a 14, i aquest ens queda igual a 2. De manera que la fórmula empírica del compost és igual a carboni 7
hidrogen 14 i oxigen 2. Anem a calcular la seva massa molecular perquè ens farà falta per a determinar la fórmula molecular del compost i la fórmula i la massa en aquest cas pues és igual a el carboni, que són 12 per C, la massa atòmica de l'hidrogen és 1 per 14 i la de l'oxigen és 16, que multipliquem per 2 i ens queda un total de 130 grams per mol per a la fórmula empírica. Bé, per determinar la fórmula molecular, el problema ens dona com a dades que la densitat de vapor del compost és 5,81 grams per litre a una pressió d'una atmosfera i una temperatura de 273 Kelvin. Amb aquestes dades hem de determinar la massa molecular del compost. Com que l'equació dels gasos ideals és igual a pressió per volum igual a nRT, número de mols per la constant dels gasos ideals i per la temperatura, i aquest número de mols és igual a la massa en grams dividida per la massa molecular, anem a substituir aquesta expressió en l'equació dels gasos ideals perquè així podrem calcular la incògnita que tenim, que és la massa molecular. De manera que això queda igual a pressió per volum igual a massa en grams dividida per la massa molecular per la constant i per la temperatura. D'ahí hallem la massa molecular i ens va quedar que és la massa en grams per la constant dividida per la temperatura dividida per el volum per la pressió. De manera que aquesta massa dividida per el volum resulta ser igual a la densitat, que és un dels valors que ens dona el problema. I ens quedarà que la massa molecular del compost és igual a la densitat per R per T dividida per la pressió. Substituïm les dades. Recordem que les unitats han de ser el volum en litres, per tant la densitat ha d'estar en gram per litre, la constant dels gasos ideals 0,082, la temperatura en Kelvin i la pressió en atmosferes. I el resultat és de 130,06 grams per mol. Si comparem aquesta massa amb la de la fórmula empírica, veiem que aquestes dues masses són pràcticament iguals. Aleshores, això vol dir que la fórmula empírica i la fórmula molecular coincideixen. Recordem que la fórmula molecular del compost és un múltiplo de la fórmula empírica, és a dir, que multiplicaríem per un factor que anomenem N aquesta fórmula molecular, és a dir, carboni 7, hidrogen 14, oxigen 2. Aleshores, tenint en compte això, la massa molar que hem calculat del compost dividida per la massa de la fórmula empírica ens donaria aquest factor per el que hem de multiplicar, que en aquest cas estem parlant de 130,06 dividit per 130, que això és aproximadament o pràcticament igual a 1. Per això la conclusió és que la fórmula molecular és igual a la fórmula empírica. Aleshores també és carboni 7, hidrogen 14, oxigen 2 i aquesta és la solució del problema.